El relat cultural de la ciutat va ser el tema central del primer grup de debat organitzat per elaborar el Pla Estratègic de Cultura de Banyoles. Una vintena de persones relacionades amb el món de la cultura es van reunir aquest dimarts a la sala d'actes de l'Ajuntament de Banyoles per tractar aquesta qüestió i debatre sobre qui som culturalment com a ciutat, què ens defineix i què volem ser en el futur. Aquest era el primer grup dels 5 que s'han programat pels propers dies. Aquest dimecres es parlarà sobre els agents culturals locals i com se'ls pot reforçar l'autonomia. De cares a la setmana vinent, el dimarts i el dimecres, els grups de debat tractaran sobre com es pot diversificar l'oferta cultural de la ciutat i com es poden reduir les desigualtats d'accés i contribució a la cultura. El 3 de maig s'ha convocat l'últim grup per parlar sobre quines funcions ha de tenir l'Ajuntament en l'acció cultural de la ciutat. Després de recollir les conclusions d'aquestes 5 sessions, està previst que el 24 de maig es faci una última sessió pública de retorn de les conclusions a les 7 de la tarda a l'Auditori de l'Ateneu. D'aquesta manera, el procés per elaborar el primer Pla Estratègic de Cultura de Banyoles comença a caminar després de la presentació pública que es va fer el passat mes de gener. Recordem que aquest pla vol ser un instrument que doni estabilitat a la gestió i planificació de la cultura de Banyoles i que ha de permetre identificar els grans canvis que cal que es produeixin en el sistema cultural per tal que aquest pugui evolucionar, així com optimitzar el paper de les diverses parts implicades. La previsió és que el Pla Estratègic de Cultura pugui estar enllestit a finals d'aquest mateix any.